Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts al Monestir de Pedralbes i a aquesta sessió, segona sessió, d'aquesta represa hivernal dels diàlegs de Pedralbes amb el diari Ara, que està aquesta nova tongada de diàlegs aixoplugada sota la idea de pensar la pau, pensar la guerra, i avui ens referim a la geopolítica i la guerra. Abans de procedir a les presentacions, deixin-me dir, sobretot per aquells que ens veuran enregistrats, que avui és dimarts 28 de febrer del 2023 i que a quarts de 7 de la tarda hem començat aquest diàleg que, com sempre, està comissariat o dirigit pel professor de Filosofia de la Universitat Autònoma de Barcelona, Daniel Gamper, i que compta amb la col·laboració d'una experta, d'una persona experta que de seguida ens presentarà, que en el cas d'avui és la meva estimada col·lega Carme Colomina. Daniel, quan vulguis. Bé, moltes gràcies, Antoni. Bona tarda a tothom i gràcies per haver vingut. L'objectiu de la sessió d'avui és escatir el significat d'aquest concepte que és la geopolítica, que des de fa probablement un parell de dècades cada vegada veiem més sovint i que, òbviament, disposarem d'una bona estona per parlar-ne, però si hagués jo de dir a què té a veure aquest concepte, amb què té a veure, jo crec que té a veure en relació, per exemple, amb una situació tan concreta com la que estem vivint ara, que és l'aniversari de la guerra a Ucraïna, té a veure amb quins són els conceptes que nosaltres articulem a l'hora de posicionar-nos en relació amb una guerra, com l'avaluem, com en discutim. Si ho fem amb uns conceptes que podríem ser ètics, des d'un punt de vista de la importància de la pau, del respecte a totes les vides, o si ho fem més aviat des d'una perspectiva política. I què voldria fer? Què voldria dir? Estudiar o intentar entendre què és la guerra des d'una perspectiva estrictament política. Nosaltres a filosofia llegim sovint un autor que no crec que pugui ser considerat un filòsof, però el llegim per entendre què és la política, que és Maquiavel. I doncs Maquiavel vindria a sostenir que l'àmbit de la política i l'àmbit de l'ètica doncs no tenen massa interseccions, potser només en alguns casos, però allò que val en l'àmbit de l'ètica no val en l'àmbit de la política. El polític està autoritzat a enganyar, està autoritzat a assassinar, està autoritzat a mentir i a fer trampes, mentre que, diríem, des d'una perspectiva ètica, això doncs són actituds o comportaments criticables o que la comunitat no accepta com a tals. Aleshores, jo crec que això és el que hi ha darrere del concepte de geopolítica, però anirem per ordre, i per anar per ordre doncs tenim la sort de comptar amb la Carme Colomina. Molt probablement gairebé tots vostès la coneguin pels 2 articles setmanals que publica l'Ara, que si un no té temps de llegir gran part del diari, jo crec que fa bé d'anar directament a llegir aquestes columnes, aquesta contraportada, perquè hi ha un text ben escrit, ordenat, que ens ajuda a orientar-nos en la complexitat que potser sigui una de les feines que han de fer els diaris. Però, diríem, aquesta feina que du a terme de manera excel·lent no és la seva feina principal, sinó que la Carme Colomina és investigadora al CIDOB i també és professora associada al Col·legi d'Europa de Bruges i va ser corresponsal a Catalunya Ràdio Brussel·les a finals dels anys 90. De manera que tenim la gran fortuna de comptar amb algú que ens pot ajudar a veure aquest concepte de la geopolítica, i com que d'aquí no anem amb massa
doncs anem directes al gra, no? Preguntaria directament, no? Si ens preguntem què és la geopolítica, què ens diries? Si et preguntem això, què ens diries? Bé, doncs, bona tarda a tothom i moltes gràcies. Em sembla que o dono l'esquena a un o dono l'esquena a l'altre. Vaig a fer així directament. Què és la geopolítica? Bé, és veritat que, com deies, és un terme que cada vegada és més comú, que s'ha convertit en una etiqueta que fem servir absolutament per tot, no? Aquesta Comissió Europea es va anunciar al món com l'Europa geopolítica, no? Què és la geopolítica? Conceptualment, jo crec que és un terme contestat acadèmicament, però que ha fet fortuna perquè és una etiqueta, des d'un punt de vista utilitari, que serveix per explicar el món, no? Serveix per endreçar. El problema de la geopolítica és que el que fa és relacionar les lluites d'interessos, el poder i la geografia, no? I aleshores el que fa és estructurar el sistema a partir d'aquest xoc, de les confrontacions d'uns des d'uns altres. Per tant, és una manera, és una cultura gairebé, que guia la pràctica política internacional, aquesta aproximació tant des del poder, l'explicació del que passa al món a partir de les lluites de poder. Clar, en un moment, com bé deies abans, que estem en una concatenació de crisis, en un moment d'incertesa, la política ajuda a estructurar. Quin és el meu problema amb el concepte de la geopolítica? El primer és que, de fet, la geopolítica el que fa és crear un sistema, però no qüestiona aquest sistema. El que fa és estructurar a partir d'una manera molt concreta d'entendre el poder, i aquí és on dius què ha passat amb l'ètica, què ha passat amb allò que hauria d'estructurar uns principis bàsics. Això no ho fa la geopolítica. La geopolítica ho explica a partir dels interessos. Aquest és el primer. El que fa és reproduir, per tant, biaixos, perquè actua des d'una visió molt concreta del poder. El concepte de geopolítica, des del meu punt de vista, sobretot com l'utilitzem des d'aquí, és clarament eurocèntric. I després, si ho baixem i ho aterrem amb la guerra d'Ucraïna, es veurà clarament. Homologa les diferències, perquè explica el que passa al món a partir dels contrastos, en un món on, paradoxalment, cada cop està més hiperconnectat, més interrelacionat, i en canvi seguim explicant aquesta relació a escala global com uns contra els altres. Per tant, és una manera molt dicotòmica d'explicar què passa al món. I aquí és on també crec que no fa justícia, i tornarem a parlar d'Ucraïna segur. El primer que es perd en un conflicte, sempre diem que el primer que es perd en un conflicte és la veritat, però, com diu un col·lega periodista, el primer que es perd són els matisos. I la geopolítica no contempla aquests matisos. És la brotxa gorda de la interpretació d'aquestes relacions de poder. I precisament per això mateix, per aquesta visió tan dicotòmica del conflicte, crec que acaba amagant, acaba diluint el que hi ha molt més enllà de la lluita pel poder o de la lluita pels interessos, acaba amagant moltíssimes altres violències que són estructurals i que moltes vegades no serveixen per a aquesta explicació més general de com s'endreça el món. D'entrada començaria per aquí. Sí, imaginem-nos, per exemple, a mi hi ha un exemple que és l'exemple europeu de la Unió Europea, on de sobte ja en vam parlar fa 2 setmanes, que ens resultaria impensable un conflicte bèl·lic entre França i Alemanya o entre França i Espanya. Poden haver petits problemes, petits conflictes diplomàtics que se solen resoldre sense fer massa soroll. Clar, quina és l'explicació de la construcció d'una cosa com la Unió Europea? És a dir, si ho fem des de la geopolítica, diríem que veuríem només la fredor del fet que són un grup de països que han decidit unir-se, unir els seus esforços i substituir la guerra pel comerç. Però des d'un punt de vista geopolític, suposo que la descripció seria més descarnada, com
com si del que es tractés en realitat és d'aïllar-se respecte als altres, de crear una estructura més forta, veure-la en termes de poder, no? Aleshores, clar, diguem, d'una banda hi ha la promesa d'Europa, Europa com la terra de drets, però de l'altra banda hi hauria doncs aquesta... Llavors, clar, com ens hem de moure entre l'una i l'altra, entre el realisme i... De fet, les dues coses que dius són certes. D'una banda, la Unió Europea és un exercici de governança supranacional que no té comparativa al món. És un exercici de cessió, de sobirania, de cerca del consens. Jo sempre, moltes vegades ho explico, com sap l'Antoni, vaig arribar molt jove a Brussel·les, i on arriba amb aquesta visió potser una mica naïf d'aquesta Unió Europea, i el primer contacte que tens quan arribes allà al Consell de Ministres i els veus negociar, dius, això és un mercat de calaf, jo et voto això i tu em votes a mi. I al cap d'un temps, quan has interioritzat el mètode europeu, te n'adones que, de fet, el mètode europeu és la búsqueda constant del consens. És un exercici pel consens i acabes veient la virtut d'estar obligat a arribar al consens també per prendre decisions. I això és el que havia marcat fins ara la Unió Europea i el que és la Unió Europea. El que passa és que és veritat que ha anat evolucionant i després, si voleu, també en podem parlar amb més tranquil·litat. Què li passa a la Unió Europea en aquests moments? I això és el que encaixa amb la geopolítica i sobretot amb aquests canvis globals amb els que estem immersos ara. Que estem en un moment de crisi de la governança global, estem en un moment de crisi del multilateralisme. La Unió Europea, que s'havia concebut ella mateixa com un poder basat en normes, com un poder regulador, com encaixa en un món on cada vegada és més difícil que hi hagi una visió compartida d'aquestes normes, com aquells que van crear aquest sistema post-Segona Guerra Mundial, aquestes institucions internacionals de governança global, estan debilitades o ja no representen la nova realitat de qui són els grans poders. Una altra vegada tornem a la geopolítica en aquest moment, que ha variat des del 1945. Aquest és el primer dilema que té la Unió Europea, com ser un poder regulador, un poder basat en normes, en un món on la governança global està en crisi. Però és que, a més, ara, amb l'arribada de la guerra d'Ucraïna, o sobretot la guerra d'Ucraïna va arribar el 2014, amb la invasió russa d'Ucraïna, la Unió Europea ha fet un pas més en aquesta transformació i els que em llegeixen saben que és una transformació que a mi em preocupa molt després d'haver seguit la UE de tants anys. Jo crec que en aquest últim any la Unió Europea ha mudat de pell, o sigui, ha qüestionat el seu ADN, ho ha fet fruit de la urgència, d'aquesta necessitat imperiosa de donar resposta, però que realment està posant en entredit allò que l'havia caracteritzat. O sigui, quan hi ha un alt representant de la política exterior europea que diu la Unió Europea ha d'aprendre a parlar el llenguatge del poder, quin és el llenguatge del poder? Si una cosa havia caracteritzat a la Unió Europea històricament és que era l'exemple més clar de poder tou. El que es concebia ella mateixa que la seva capacitat d'influència global havia de venir pel poder tou, per establir relacions, per establir aliances, per establir comerç. És això, és a partir de relacionar-nos que ens transformarem mútuament. Tot això entra en crisi retòricament quan assumim que hem de parlar el llenguatge del poder, entra en crisi políticament quan aquest concepte de que si negocies, si fas negocis amb Rússia, si tens aquesta dependència mútua, no et sentiràs agredit per l'altre, i també passa. I ara allò en el que creia la Unió Europea ha entrat en conflicte amb el projecte mateix aquest últim any. I la resposta que ha donat la Unió Europea, des del meu punt de vista, muda la pell del que és el projecte europeu. I la meva pregunta és fins a quin punt s'és conscient de tot això, fins a quin punt hem encetat una nova fase en la Unió Europea i quina durada té això i, sobretot, coneixent-los, quin consens real hi ha dins. O sigui, un cop passi la urgència, aquestes transformacions també altra vegada profundes que han tingut alguns països de la Unió Europea, el mateix concepte de seguretat, què determina la seguretat d'Europa en aquests moments? Tenir un exèrcit? Tot això són noves maneres de concebre la Unió Europea que són totalment reactives
poc reflexives i que hem de veure què quedarà després d'això i com quedarà la Unió Europea després d'això. Però en aquesta transformació tu diries que es caracteritzaria pel fet que s'ha intentat crear una forma de política exterior o s'ha intentat dotar d'un poder militar més o menys comú o posar les bases per un futur poder militar comú, alguna cosa per l'estil? La política exterior europea és una altra d'aquestes, no sé... Paraula que no se sap si designa alguna cosa o no designa res. Designa la política exterior d'alguns països de la Unió Europea, probablement, no? Que aquest ha estat sempre el gran dilema intern. Quina és la política exterior europea? I el cap de la diplomàcia europea s'entenia ell mateix, o ella mateixa, perquè fins ara havien estat dones, com coordinadores, no? Aquells que busquen el consens, quin és el mínim comú denominador, no? En els interessos, les diferents visions que tenen del món els països membres de la Unió Europea. I si hi ha un element divisori en la política exterior de la Unió Europea, precisament, és la relació amb Rússia de cada un dels estats membres de la Unió Europea, que és completament diferent. Per tant, ja era complicada aquesta idea de la política exterior europea, però més enllà d'aquesta voluntat de consens i de tenir una nova veu, o de com a mínim una veu compartida entre tots. Però una vegada més, el 24 de febrer del 2022, això canvia. Estàvem en presidència semestral de França. França ocupava la presidència rotatòria de la Unió Europea, havia començat l'1 de gener del 2022. Una de les coses que havia posat Macron al seu calendari pel semestre europeu era una conferència extraordinària per parlar de defensa que s'havia de fer a Versalles, però l'1 de gener del 2022 això era un parlar per parlar. Perquè tothom sabia que no hi havia un consens a la Unió Europea sobre la política exterior, sobre la política de defensa. No hi havia una voluntat de coordinació de defensa. I és aquesta acceleració que porta precisament la invasió russa d'Ucraïna que canvia, i aquest consens que era molt difícil d'imaginar 2 mesos abans es fa possible. Aquest és un dels canvis. Ara, sense voler pecar de cínica, quan es parla d'aquesta transformació també a nivell defensiu o militar de la Unió Europea, crec que aquí hi ha una voluntat d'explicar-se d'una manera i després hi ha una realitat. I des del meu punt de vista, i aquí és on dic que no vull pecar de cínica, però jo sempre he pensat que la capacitat dissuasòria, diguem, dels exèrcits no ve tant per la sofisticació de les armes, sinó perquè el teu contrincant cregui que de veritat estàs disposat a utilitzar-ho. Hi ha un llibret molt petit del Carles Casajoana, d'un diplomàtic, que jo cito moltes vegades. És una reflexió molt breu sobre el poder, que es diu Les lleis del castell, que ell ha vist des de dins, des de les ambaixades. I ell, part del que ell explica en aquest llibret és que al final la diplomàcia o el poder té una gran part d'escenificació. No és només el poder que tu dius que tens, sinó el poder que l'altre et reconeix. Per tant, part del poder és escenificar que el tens, perquè l'altre s'ho cregui. I jo crec que una mica amb aquest concepte de poder dur també té molt de veure d'això. No és només el poder dur que tu dius que tens, sinó el que l'altre et reconeix. I aleshores, la Unió Europea, des del meu punt de vista, de la Unió Europea, pot construir una política de defensa, pot coordinar, si vol, els exèrcits o les capacitats militars de la Unió Europea, però realment la Unió Europea és un poder dur? Realment qui hi ha a l'altra banda, ja que estem parlant en termes de geopolítica, creurà que la Unió Europea és capaç d'arribar a un consens per fer un pas com a poder dur, com a poder defensiu? Jo, per sort, encara ho dubto. Però, diguem, dubtar-ho és una bona... O sigui, no seria una bona cosa disposar d'aquest poder dur, en el sentit per entrar, diguem, per poder respondre davant dels conflictes bèl·lics que potser... Pots disposar d'ell, però el faràs servir? Aquesta és la pregunta que jo deixo a l'aire. I em costa encara veure que la Unió Europea ha arribat aquí. Potser perquè són moltes dècades sense guerra, no? Sí, perquè la Unió Europea neix com a resposta a la guerra. O sigui, la Unió Europea neix per evitar la guerra,
Per tant, mai s'havia plantejat com una organització que havia de tenir un caràcter defensiu. Per això et dic que tinc aquesta sensació que realment els canvis que hi ha hagut aquests últims anys són fonamentals, són de l'ADN del projecte. Sembla que sentint-te tot és més clar, vull dir que ens has ajudat amb la resposta primera de la geopolítica i hem vingut fins aquí, no? Però, esclar, la Unió Europea neix perquè no hi hagi guerres o després de 2 guerres i perquè Alemanya i França no dirimeixin els seus problemes sempre al camp de batalla. I aleshores ara l'alt representant de la política exterior diu però, esclar, entre nosaltres sí que no ens barallem i no hi ha guerres, però hem descobert que Europa és un jardí que està rodejat per una selva i, clar, ens hem de defensar de la selva. Per tant, sí que potser aquest poder no l'exerciríem entre nosaltres, però que ens hauríem de defensar, perquè si no, això ja em diràs tu si és veritat o no, semblaria que el poder dur de la Unió Europea el té externalitzat a l'OTAN. Em sembla que quants països de la Unió Europea són de l'OTAN? O sigui, quan si entren Suècia i Finlàndia, ja només quedaran 4 països de la Unió Europea que no seran membres de l'OTAN. Xipre, Àustria, Irlanda... Xipre, Àustria, Irlanda... Algú més ho sap? Que sento que aquí ho diu. No, Suïssa no és de la Unió Europea. I Gran Bretanya? Malta. Perfecte, moltes gràcies. Per tant, les fronteres europees de l'OTAN cada vegada s'assemblen més a les de la Unió Europea. Clar, i aleshores allò de dir, bueno, per no dependre sempre dels americans i perquè tinguem autonomia a l'hora de donar resposta a aquestes coses, doncs ens hem d'armar i hem de ser un poder dur. Això no té sentit? No és una continuació lògica de la unió política? Clar, realment estem parlant tota l'estona des d'una aproximació molt geopolítica, una vegada més. Estem nosaltres comprant el món hi ha amics, hi ha enemics, hi ha guerres, hi ha armes... Exacte, i interessos. Sí, interessos. Estem entrant en això. I jo crec que és una lectura perillosa de fer. I crec que si hi ha hagut un error d'interpretació, per exemple, per part de la Unió Europea i dels Estats Units, una mica sobre la guerra d'Ucraïna i com es posicionava el món, és intentar explicar que en aquesta guerra s'hi juguen 2 visions del món contraposades on tothom ha de prendre partit per una o una altra. Jo crec que el que és interessant veure cada vegada més és que hi ha tota una sèrie de països del món que es resisteixen a acceptar que s'han de posicionar o per la Xina, perquè de fet la confrontació global és Xina-Estats Units, o pels Estats Units. I el cas més clar, des del meu punt de vista, és l'Índia. L'Índia és un gran país, de fet és la primera democràcia del món i ara ja el primer país més poblat del món perquè ja ha avançat a la Xina, que a més aquest any presideix el G20, presideix l'Organització de Cooperació de Xangai. És un país que s'està beneficiant del petroli barat de Rússia que li ven per esquivar l'embargament, però que alhora és un aliat dels Estats Units i que es deixa festejar per França que li vol... I la Índia pot comprar-li el petroli a Rússia, però li pot dir has d'acabar la guerra i la integritat territorial d'Ucraïna s'ha de defensar. Llavors, si sobretot Washington insisteix en explicar que o estàs amb mi o estàs contra mi, que aquest és un món on et situes a una banda o una altra, aquesta cosa... Crec que anirà aprofundint un declivi, perquè si una cosa ha posat en evidència, també des del meu punt de vista, i encara amb aquesta aproximació, és que hi ha un declivi clar de la capacitat d'influència dels Estats Units. Un declivi, i tu saps perquè tu hi eres probablement llavors. Jo he recordat molt últimament aquests dies un discurs que fa Hillary Clinton al Congrés dels Estats Units el 2011 amb les revoltes àrabs, que els diu el nostre país està immers en una guerra d'informació i l'estem perdent. I ell en aquell moment parla de la pèrdua d'influència global de la CNN i de l'arribada d'Al Jazeera, és a dir, que hi ha tota una part del món que ja té un altre relat del que està passant on nosaltres ja no influïm de la mateixa manera. I això era el 2011. I per mi aquest declivi del poder hegemònic dels Estats Units ha anat a més.
I no sé fins a quin punt aquesta aproximació de la confrontació el que fa és accelerar o no. Deixa'm que et faci d'advocat del diable, del poder dur i fins i tot de Josep Borrell, com ens hem de veure, però entenent que la Unió Europea és una associació política d'integració i que mira de resoldre els problemes d'una altra manera, etcètera, però hi ha el factor aquest, ara vaig a ser molt reduccionista, del món sempre hi ha gent dolenta. I si llavors el Vladimir Putin amenaça repúbliques que estan ja dintre de la Unió Europea, com les repúbliques bàltiques, països que hi fan frontera, i a sobre envia els tancs i entra a Ucraïna, bé ens hem de defensar. És a dir, el món, el mal i els interessos de gent que no ens és amiga existeixen i bé ens hem de defensar. Tens raó. I, de fet, per això s'està coordinant, diguem, les capacitats militars de la Unió Europea. I també és veritat que aquells que havien dit, com deia França tradicionalment i Emmanuel Macron en particular, que no hi pot haver una arquitectura de seguretat europea que no contempli com ens hem de relacionar amb Rússia, han quedat bastant fora de joc en aquests moments, perquè ens agradi o no, quan passi aquesta guerra anirem a un món que serà molt més confrontacional. Vull dir, la relació amb Rússia trigarà molt a refer-se passi el que passi, fins i tot si la guerra acabés bé i aviat. Això ha canviat, l'escenari ha canviat i amb això estic d'acord. Però no sé fins a quin punt l'adopció del llenguatge que ha fet la Unió Europea és llenguatge europeu, comunitari, o és el llenguatge d'alguns estats membres de la Unió Europea. I això també és veritat, o sigui, de Polònia i de les Bàltiques. En aquests moments... Els que tenen por de Rússia. Els que tenen por de Rússia s'ha imposat aquest llenguatge. I ells parlen des de la seva aproximació històrica, o sigui, parlen des de la seva pròpia experiència. Hongria, no? Suècia ha volgut entrar a l'OTAN. Sí, i Finlàndia. Vull dir, neutralitats històriques han canviat. I això, en aquests moments, s'ha imposat com a llenguatge europeu, que és comprensible en aquest moment. Però una vegada més, això passarà en algun moment. Això passarà en algun moment. I hem de pensar que aquesta divisió europea és molt profunda i és tan profunda que no marca només com es percep la guerra, marca fins i tot com es percep la pau. És a dir, que en aquests moments no hi ha un consens tampoc sobre com s'imagina la pau. Hi ha un centre de pensament europeu que fa uns mesos va fer una enquesta a 10 països de la Unió Europea, a governs i a ciutadans, per comparar sobre quina sortida veien negociada a la guerra d'Ucraïna. I ells ho van acabar titulant, van dir que hi havia un dilema profund entre països de la Unió Europea, que ells van dir entre pau versus justícia. És a dir, que hi ha una sèrie de països que creuen que s'ha d'intentar promoure un diàleg per arribar a una pau possible a Ucraïna, i hi ha una sèrie de països que diuen que no hi ha pau a Ucraïna si no es garanteix la integritat territorial d'Ucraïna. És a dir, que una pau injusta no és una pau. I aquesta divisió és molt profunda al si de la Unió Europea. Vull dir, que no és només com ens encarem al conflicte, com ens encarem a la guerra, és com ens encarem als instruments de pau o al diàleg. Quan l'altre dia la Xina diu proposta de pau, respecte a la integritat territorial, que això és molt xinès, respecte a la integritat territorial i no sancions. I de seguida surten a la Unió Europea i als Estats Units i diuen això ja es veu que això no pot ser, no pot ser. No, realment no pot ser, no és una bona solució aquesta? A mi em va semblar molt interessant que sortís la Xina, totalment. O sigui, el que vol dir és que jo soc de les que pensa que la guerra entra en una nova fase. Encara no sé com, perquè està molt pendent de què passarà en el front militar a la primavera. En aquests moments la guerra està totalment enquistada, cap de les dues parts té capacitat real d'imposar-se a l'altra. La qual cosa és una petita victòria d'Ucraïna, perquè semblava que Rússia se'ls anava a menjar el primer dia, no? Totalment. I hem de veure com juguen això l'arribada d'aquest suport militar que li han promès a Ucraïna.
Però després d'això, en funció d'això, jo crec que veurem què passa. Que la Xina hagi volgut posar un document sobre la taula, a mi em sembla molt interessant, però també ho ha fet Lula da Silva, no? Ho ha fet Sud-àfrica, cosa que vol dir que els BRICS s'estan movent, que és un any important pels BRICS aquest any. Què són els BRICS? Perdó, és l'associació que fan Brasil, Xina, Rússia, Sud-àfrica, que aquest any han de decidir si fins i tot s'amplien. Algèria i Argentina han demanat apuntar-s'hi, no sé què passarà. El que passa, Carme, que som víctimes o estem molt influïts per l'economia i per la geografia, però també per la història. I ara s'està invocant el precedent de a Hitler no el podien pacificar. El pacte de Chamberlain ja es veia que no anava enlloc. El que convenia és el que va fer Churchill, enfrontar-s'hi fins a derrotar-lo, que les democràcies guanyéssim el feixisme. També som hereus d'aquesta tradició de resposta dura, no? Sí, ho som, però els governs d'avui no són els de Churchill, no ens enganyem. Les societats d'avui no són les de la Segona Guerra Mundial i el primer que hauries de saber és quins governs estarien disposats a entrar avui en conflicte. I quines societats estarien disposades. La ministra espanyola ja va dir que de soldats espanyols ni un a Ucraïna. Clar, i fins i tot als Estats Units. Als Estats Units les enquestes diuen que ja comença a haver una certa fatiga i els republicans estan polititzant l'ajuda a Ucraïna. Depèn del que passi a les presidencials del 2024, l'escenari pot canviar per complet. Jo crec que les societats han canviat també i la nostra relació amb el conflicte, amb la guerra, amb el que és just, el que és injust, jo crec que tot això ha canviat. Vull dir que no sé fins a quin punt la història ens serveix, però no per repetir-la. El que és bastant clar en aquesta guerra d'Ucraïna és que els poders polítics, econòmics, militars a Occident es van posar del cantó d'Ucraïna fins al punt que en els partits de futbol de la Lliga Espanyola de Movistar, al costat del marcador, hi ha la bandera d'Ucraïna. Estan jugant Almeria-Elche i allà hi ha la bandera d'Ucraïna. I tu anaves a segons quines oficines de segons quines entitats bancàries i et rebien banderes d'Ucraïna. És a dir, no sé si en el fons, perquè em sembla que un moment que ho anaves a insinuar, aquesta és una guerra interposada entre Xina i Estats Units, però aquesta és freda i la guerra calenta és entre Ucraïna i Rússia o entre Rússia i la Unió Europea, diguéssim. Jo crec que, és la meva opinió també, que Estats Units la viu com una guerra interposada. Però nosaltres hem de saber que és una guerra a Europa. I la nostra aproximació a aquesta guerra a Europa tampoc ha de ser necessàriament la dels Estats Units, no? Perquè el context és completament diferent per nosaltres. El cost que té per nosaltres és completament diferent. Els efectes econòmics que té per nosaltres no són els mateixos. I el que ens estem jugant tampoc és el mateix. La nostra competició amb la Xina no és la dels Estats Units amb la Xina. És una altra. I jo precisament, perquè malgrat el meu esperit crític m'ho crec, això d'Europa, diguem, jo soc de les que defenso que Europa ha de tenir un model propi, ha de tenir una posició pròpia i ha de buscar un lloc propi al món i no té per què ser el dels altres. Europa, Occident, Estats Units i també la Unió Europea diuen nosaltres som els de la llibertat, els de la democràcia. I Putin, òbviament, diu això és la pàtria. Però això són eufemismes, en el fons, què està representant cada bàndol? S'estan representant moltes coses, probablement, no? Per Rússia, clarament, i s'ha dit moltíssimes vegades aquí, jo crec que això era una operació militar que Putin va pensar que seria ràpida, que el reforçaria, que podria consolidar uns territoris, perquè ho feia davant d'una Europa dividida, d'uns Estats Units preocupats amb els seus problemes interns, que són molts, d'una OTAN que Macron havia dit que tenia mort cerebral fa 2 anys, i una Ucraïna dividida. Una Ucraïna amb 2 realitats internes molt clares, i aquests són els càlculs que ell fa. Per tant, és una operació de reforçament intern. Però, clar, això
això ha canviat completament. Per Ucraïna realment acaba sent una lluita existencial. És veritat que la Carmen Claudín, que és la meva companya que és experta en Rússia i en Ucraïna i que s'ho coneix molt bé, ella ho explica, que de fet hi ha hagut una construcció institucional, diguem, i fins i tot ciutadana d'Ucraïna a partir de la resistència, de l'experiència col·lectiva de la resistència, que no existia abans. Per Europa també és un despertar. És un despertar per això que deia al principi, perquè el món tal com ell el concebia, de cop i volta fa aigües a les seves fronteres. I això també, però alhora planteja moltes contradiccions internes a Europa. I tu parlaves d'aquestes banderetes, no? Sí. Clar, la solidaritat que ha demostrat Europa amb Ucraïna no l'ha demostrat amb altres guerres també pròximes, no? No, ni amb els sirians, ni amb els afganesos, no només els ni que amb els que estan s'ofeguen. intentant arribar, amb els que estan aquí. O sigui, si parles amb refugiats o migrants sirians que porten aquí anys, tenen molts menys drets en aquests moments i veuen com passen per davant o que tenen accés, però fins i tot al bonus de menjar al supermercat, uns altres que acaben d'arribar i ells no. Al final, nosaltres també estem cometent... Per tant, si la geopolítica és la gestió d'interessos, allò que es deia que la Gran Bretanya no té ni amics ni enemics, no? No, té interessos, sí. Però això va dir un president alemany i va haver de dimitir. Els britànics s'ho permeten dir-s'ho ells mateixos, a Alemanya està més mal vist. Aleshores, representaria que els interessos dels Estats Units estan clars, mirar de mantenir la seva hegemonia al món en tots els terrenys i tenen bases militars a tot arreu i tot plegat? I han augmentat les exportacions també energètiques des dels Estats Units. La Xina, pel que sembla, està quedant-se a Àfrica, no? Està comprant sobretot accés a terres rares, a matèries primeres, etc. Aquests podrien ser uns altres interessos, perquè a més han d'alimentar més de 1.000 milions de persones, etc. Llavors, quins són els interessos d'Europa? El problema que tenim és que no hem definit quins són els nostres interessos. Jo crec que el primer interès d'Europa ha estat sempre defensar el model europeu. O sigui, democràcia i benestar... Que té moltes contradiccions internes. Té moltes contradiccions internes. Mira, una de les coses que, per exemple, ha passat en aquest últim any també, que s'ha sentit reivindicat un govern europeu, com és el govern de Polònia. Aquí se l'ha ajudat, se li ha donat veu, se l'ha escoltat, se sent que està marcant en aquests moments clarament la política europea, un govern que estava qüestionat perquè vulnera drets europeus. Però quants milions han acollit? Més d'1 milió de persones, no? Però no els deuen preguntar si són homosexuals o no, perquè aquests no... Vull dir que, a veure, hi ha... O sigui, l'interès d'Europa seria preservar l'estat de dret, la democràcia i l'estat social de benestar. Sí. Aquest seria. Sí, clar, però per garantir el teu món, diguem, i el teu estat de dret, però també el teu benestar, necessites cada vegada més relacionar-te amb el món. Necessites. I una altra cosa que hem après, no només ara amb la guerra d'Ucraïna, sinó des de la pandèmia, que això és una de les coses que ha canviat, és que allò que havíem pensat que ens feia més forts, que era aquesta globalització i aquesta hiperconnectivitat, resulta que quan ve un xoc molt gran et fa més feble. Descobreixes que hi ha una sèrie de crisis que estan lligades a aquesta hiperconnectivitat amb la que no comptaves. I això, es tanquen els ports de la Xina i et quedes sense matèries primeres o sense coses tan bàsiques com les aspirines. O les mascaretes. O les mascaretes. I això també ha canviat. Per això jo dic que entre tots aquests canvis que estem vivint, que són molts, hi ha el concepte de seguretat. I a mi m'interessa molt aquesta redefinició del concepte de seguretat, perquè des del meu punt de vista va molt més enllà de la seguretat militar. I aquí és on entra el concepte d'autonomia estratègica de la Unió Europea, el que està treballant la Comissió Europea. L'autonomia estratègica de la Unió Europea no passa només, ja no dic només per tenir un exèrcit, passa per reduir dependències. Passa, i això és un procés que estem veient a escala global, de reglobalització o de desglobalització sectorial. És a dir,
Hi ha espais en els que seguirem hiperconnectats i seguirem relacionant-nos amb la Xina i depenent de la Xina, i hi ha altres espais en els que te n'adones que has de tornar-los a acostar per no ser tan vulnerable. I això no té res a veure amb la seguretat militar, té a veure amb la producció industrial. Tornem a parlar de reindustrialitzar Europa. Tornem a parlar de construir xips a Europa. Estem parlant de retallar la dependència dels hidrocarburs a Rússia, però amb aquest procés accelerat de transició energètica i de transició digital estem creant noves dependències. Es parla clarament de les terres rares. Si el 90% de les plaques solars que hi ha al món les fabrica la Xina, si ara tindrem aquest gasoducte de l'hidrogen verd des de Barcelona, molt bé, però les màquines per la producció d'hidrogen verd, la majoria, el mercat, majoritàriament el controla la Xina. Per tant, inevitablement hi ha dependències i hi haurà noves dependències. I la seguretat estratègica passa per com t'enforteixes tu davant d'aquestes dependències. No només pel que està passant a Ucraïna, que també, però la seguretat del model europeu va més enllà. Sembla que l'estem fent responsable de les coses que van malament al món, vull dir, tampoc és això, no? Que difícil. Em fa pensar l'ambigüitat europea, no? Perquè d'una banda sí que sembla ser que identificaries una mena de mobilització per intentar tenir una política més o menys comuna de col·laboració, però és interessant que d'una banda parlem de geopolítica, que és un concepte vinculat al poder, vinculat a la força, i de l'altra banda hem utilitzat el terme d'un poder tou, que és com la capacitat d'atracció d'una societat més que una altra cosa, que els Estats Units en algun moment tenien les dues, tenien el poder tou i tenien els reis dels dos poders, del tou i el dur. Però clar, jo diria que l'aposta d'Europa, què és Europa? Europa és l'aposta pel poder tou, en general, no per un poder dur, però clar, això ens condemna o bé a la irrellevància o al fet de... O sigui, a mi m'ha sorprès que no hi hagi hagut aquesta divisió que tu has dit entre els països que estan a favor de la pau i els països que estan a favor de la justícia. Jo no tinc molt clar quins són quins, però trobo que els de la pau no han tingut massa joc, els que han dit. I més, jo penso que aquí la gran contradicció ve del fet que no hi ha disponibilitat. Una cosa és que tu tinguis armes i l'altra cosa és que estiguis disposat a usar-les. No hi ha cap govern europeu disposat a tenir morts soldats sobre la taula. Ja no sé quant temps deu fer que Europa no té un nombre considerable de morts en un atac. Quan l'OTAN va bombardejar Belgrad i per la qüestió del Kosovo, crec que no va haver ni una sola baixa per part dels europeus. No, és veritat, però ara estava pensant que malgrat que la Unió Europea és un projecte que neix precisament per donar resposta, o sigui, post-guerra, probablement són les guerres els que l'han fet evolucionar, i sobretot a nivell de política exterior i de seguretat, perquè de fet la política exterior i de seguretat europea neix el 1997, amb el Tractat d'Amsterdam, després de Dayton. O sigui, la política exterior europea neix precisament del fracàs de la Guerra dels Balcans, de la constatació que havien estat incapaços de tenir una posició única, perquè tenies els alemanys reconeixent ràpidament a Eslovènia i fent costat a Croàcia, tenies els francesos, espies francesos espiant pels serbis, per tant, no hi va haver una posició. I d'aquell fracàs neix la política exterior i de seguretat. I ara està, precisament com a resposta a una altra guerra a Europa, de cop i volta, torna a evolucionar. De fet, parlaves de Belgrad, parlaves de la guerra de Kosovo el 99, d'aquella guerra de Kosovo neix la segona fase de la política exterior i de seguretat europea, que és la creació d'un servei d'acció exterior i de donar
contingut i de donar precisament materials a aquesta política exterior que no existeix al 97. Vull dir que és veritat que en el fons cada conflicte a Europa ha fet evolucionar això. I ara també, perquè per mi una de les conseqüències... Mira, és que de tots aquests canvis que estan passant aquest any, que són molt i molt profunds, el militar és un, però hi ha moltes altres coses que estan passant. Feia dècades que la Unió Europea era incapaç de parlar de l'ampliació de la Unió Europea. Quan jo estava a Brussel·les, a la prehistòria, Romano Prodi estava obsessionat en on estaven els límits d'Europa, on estaven els límits físics d'Europa. Va organitzar un grup de savis perquè fes tota una reflexió d'on s'acabava Europa. Sí, la gran discussió sempre era Turquia. Perquè venia la gran ampliació a l'est, el 2004, de cop i volta, i això on para, no? I aquest debat, clar, després de la gran ampliació i el que costa digerir i el que això suposa internament, queda allà aturat. Fins a tal punt que la Unió Europea, que porta 2 dècades de deute històric amb els Balcans, havia anat perdent capacitat d'influència als Balcans perquè eren incapaços de donar-los un horitzó europeu creïble. Aquest buit de poder l'havien anat ocupant Rússia, la Xina, Turquia. Tot això ha canviat aquest últim any. Aquest últim any la Unió Europea ha tornat als Balcans, com feia anys que no passava, adonant-se'n que la seva estabilitat ja no depèn únicament de mirar-nos el malic de com estem a dins, de com estan les nostres democràcies, de la crisi, el populisme, la desinformació. També passa per la seguretat i l'estabilitat dins d'Europa, més enllà de les fronteres de la Unió Europea. Torna a haver negociacions per intentar arreglar el conflicte entre Kosovo i Sèrbia. Els francesos s'han tret de la màniga aquesta idea de l'organització política europea, una mica per visualitzar que hi pot haver una escala de cooperació continental per sobre de la Unió Europea, per donar una cabuda. S'ha donat l'estatut de candidat a Bòsnia-Hercegovina, que feia 20 anys que ho esperaven també, a Moldàvia i a Ucraïna, s'han accelerat els acords amb Geòrgia o l'acostament a Geòrgia. Hi ha moltes coses que són inherents a la Unió Europea, que estaven adormides, que s'estan revolucionant en aquests mesos. O sigui que es demostraria en aquest cas la tesi que la guerra d'alguna manera unifica i pot ser vivificant per una societat o per una unitat política. Precisament perquè portaven tant de temps això, encadenant una crisi rere crisi rere crisi, des del 2001 ja ens transforma, però des del 2008 amb la crisi política, 2015, les revoltes àrabs 2015, la primavera, l'estiu de l'arribada dels refugiats i immigrants de les revoltes àrabs i de la guerra de Síria, la pandèmia, ara, clar, portem moltes crisis que també havien acabat obsessionant a la Unió Europea amb ella mateixa, amb la seva pròpia supervivència, amb el model, amb els costos socials i polítics que totes aquestes crisis havien tingut, perquè, clar, a veure, tampoc ens enganyem, és que quan un veu qui està assegut a la taula del Consell de Ministres o a les cimeres europees, perdoneu perquè vaig remetent-me a quan jo estava a Brussel·les, però és que jo estava a Brussel·les el 99 quan es va formar el primer acord de govern, que és la primera entrada d'una força d'extrema dreta a un govern europeu, que és amb la democràcia cristiana austríaca, quan forma govern amb Haider, que la ràdio em va enviar a Viena precisament a cobrir les negociacions i la formació d'aquell govern. I això es vivia en estat de xoc a Brussel·les. O sigui, hi havia una necessitat de deixar clar que això no era admissible, que hi hagués un govern amb extrema dreta al 99. Hi va haver 6 mesos de boicot diplomàtic. Ja està. O sigui, això ja s'ha normalitzat. S'ha normalitzat, tens l'extrema dreta a molts governs de la Unió Europea. És que hi ha hagut transformacions internes també traumàtiques. I això també ha fet que estiguessin tan obsessionats amb el que passava dins que tenia 2 conseqüències. La primera, que perdies capacitat d'influència fora perquè no t'hi dedicaves, però també la perdies perquè ja no eres aquest model de societat
de transformació política que tu havies dit que eres, de democràcia. I si a tot això li sumes que en aquest mateix temps la Xina deixa de ser només un poder econòmic i vol ser un poder polític i ofereix un sistema alternatiu al món, la Unió Europea el 2019, que és el primer document on marca la posició de la Unió Europea respecte a la Xina i posa per escrit, des de març del 2019, diu que la Unió Europea és un competidor econòmic, però és un rival sistèmic, perquè és un competidor econòmic, però és un rival sistèmic perquè promou un sistema alternatiu de govern que cada vegada té més admiradors, més seguidors. De seguida passarem un micròfon per les vostres preguntes. Això és un tercer grau, que no sé si us ho però perdonaré. Sí, com que veiem que la lliçó la portes però molt bé, doncs fem les preguntes més difícils i així continuem en aquest nivell d'excel·lència. Però, per acabar-t'ho de complicar, però això de la Unió Europea existeix? Vull dir, en el fons, per què li diuen Unió Europea si volen dir França i Alemanya, no? És això o no? Ai, a veure, sí, però no. Sí, però no, va. La Unió Europea existeix. Quin és el problema? Que com més gran s'ha fet, més difícil ha estat que aquell motllo que es crea per 6 valgui per 27. I no hi ha hagut capacitat real de reformar aquest motllo. Aquest és el primer problema. Per tant, ja no és tan servible. El segon problema és que, a mesura que han augmentat les crisis, ha augmentat la capacitat d'influència dels governs de la Unió Europea. És a dir, fa 20 anys hi havia la presidència semestral i els caps d'estat i de govern es reunien 2 cops l'any. Hi havia una cimera, ara sembla impensable, hi havia una cimera de caps d'estat i de govern al desembre i una cimera de caps d'estat i de govern al juliol. I ja està, o al juny. Llavors ja van dir, però hauríem de marcar una mica més les línies estratègiques i van passar a fer una cimera extraordinària de primavera i una cimera extraordinària de tardor. Tot això salta pels aires amb la crisi econòmica del 2008. Amb la crisi econòmica del 2008, quan és una crisi existencial per la supervivència de l'euro, clar, s'hi han de remengar tots. Alemanya diu, jo posaré els diners, jo decidiré com es fa. De cop i volta, això canvia, ho canvia tot. Canvia qui té la iniciativa legislativa. Segons els tractats, la iniciativa legislativa era de la Comissió. Això ha canviat. La iniciativa legislativa és dels estats membres. Qui decideix, aleshores, tots els grans canvis polítics que es fan als estats membres? Hi ha un discurs, a Bruges jo dono classes de comunicació i fem això, anàlisi de discurs. I entre els politòlegs hi ha un discurs d'Angela Merkel del 2010 que precisament fa el govern, que fa la inauguració del curs a Bruges, que es considera que és com el discurs fundacional d'aquesta Europa intergovernamental, on els qui tallen el bacallà són els governs, perquè segons sempre s'havia dit que la Comissió Europea és la guardiana dels tractats, perquè és la Comissió la que s'encarrega de veure que els estats membres compleixen amb la legislació europea i si no, doncs els pot avisar o fins i tot portar-los al Tribunal de Luxemburg. La Comissió és la guardiana dels tractats. Però en aquell discurs famós d'Angela Merkel va i diu, sí, la Comissió és la guardiana dels tractats, però nosaltres, els estats, nosaltres som els senyors dels tractats, the masters of the treaty, i tothom sap que el màster està per sobre del guardià. I es considera que és com el discurs que dona el tret de sortida de la intergovernamentalitat. I això ha arribat a uns nivells en aquests moments, però tan profuns, que a més, a partir de la incapacitat, o de la consciència de que reformar els tractats en aquests moments és gairebé una missió impossible perquè hi ha uns processos de ratificació als estats membres que no passaria, cada vegada s'estan prenent més decisions intergovernamentals i, a més decisions que ni tan sols s'inclouen ja en els tractats europeus. L'exemple més clar és l'acord amb Turquia. L'acord aquest de repatriació dels migrants a Turquia és un acord que no s'ha dit, però és un acord que firmen els estats membres a títol individual
i que les institucions europees diuen això és vostre perquè som incapaços de traduir això a les 27 llengües. Perquè les implicacions legals que té aquest tractat, com a institució, no les podem assumir. No ho ha fet la Unió Europea, ho ha fet França, És Itàlia, un Espanya, tractat Alemanya. intergovernamental. No és un tractat de la Unió Europea. Bueno, aquí podíem estar molta estona. Els anglesos els hi ha anat malament, no?, de deixar la Unió Europea. Els hi ha anat malament? O no? A veure, jo crec que sí, però... I crec que ells també ho comencen a pensar. I que Europa, que dèiem, ostres, tu, se'n van, ja veuràs, ara han marxat aquest i després començaran a marxar tots els altres, aquí no quedarà ningú. Clar. No, no. A veure, a Europa li ha anat malament en el sentit de que ha perdut un gran país, no? Un país potent, per exemple, ara, si tu ho veus, això és veritat, ha perdut un país amb tradició diplomàtica i política, ha perdut un país divers, per exemple, racialment i ètnicament. El Parlament Europeu és molt més Blanc. monòton des de la sortida dels britànics. És veritat, és veritat. Era una societat molt més diversa, molt més complexa, i això era positiu per a Europa. No? Això ha perdut Europa. Però què ha guanyat? Clar, la por aquella de l'efecte dominó, això ha quedat És desaparegut, no? completament desaparegut, al revés. O sigui, ha estat la demostració de que fa fred a fora i de que si els britànics, amb la capacitat econòmica que tenen, pateixen, què no farien aquells països més euroscèptics? I al revés, ha funcionat com a antídot a dins de la Unió Europea. Molt bé. Què et sembla? Comencem? Sí? Doncs hi ha un micròfon aquí a la sala i podeu adreçar les vostres preguntes a la Carme. Comencem allà a darrere. Perdoni, és que com que ho estem gravant necessitem el micròfon per sentir-la. Entenc pel que vostès diuen, Europa té un model propi que molts volen copiar. Sí? Ja no sé, Alguns. no sé si molts volen copiar. Té un model propi. Model Jo propi. ja ho deixo aquí. Molt bé, Sí. quedem aquí. Llavors, els mitjans ens ensenyen que molta gent es mobilitza per la pau. Oi que sí? Sí, suposo, sí. Fa poc, aquest cap de Sí, sí, setmana sí, o sí, l'altre. sí, Hi havia sí. gent que es mobilitzava. Sí. Si ho he entès bé, les guerres ens fan evolucionar. Evolucionar. Canvien Canvien la Unió coses. Europea. Per a bé? En algunes coses sí i en altres Bueno, potser no algunes tant. per a bé. Sí. Molt bé. Llavors, modestament, perdoni, hem de tenir esperança, malgrat tot. Ah, no. Aquí hi ha molta gent jove, que escolta, Sí. hem de No, tenir ja, esperança. en cap moment jo dic que no s'hagi de tenir esperança. Perdoni, no, perdoni, ho dic jo, No. Ho dic jo. Bueno, suposo que els periodistes, la nostra feina, a vegades també és assenyalar allò que es podria fer millor. No, però jo sempre quan jo deia la Unió Europea ha de tenir un model propi, i la Unió Europea té un model propi. Té un model propi. I té un model propi que en algunes coses és referent. No? Per exemple, li posaré, perquè aquest és un dels temes que jo treballo, no? Amb tot el tema de la transició digital o de la relació amb les grans plataformes tecnològiques. La Unió Europea té un model d'aproximació a les plataformes tecnològiques que es convertirà en un referent. De fet, ja ho és, com ho va ser la llei de protecció de dades. I en aquests moments, per exemple, hi ha una nova llei de serveis digitals que entra ara en vigor, que fiscalitza a un nivell i demana responsabilitats a un nivell a les plataformes tecnològiques, que això és el primer intent de governança real sobre el model tecnològic. I això és molt interessant. I això, jo faig molta formació a Amèrica Llatina i tot el que ha fet la Unió Europea amb les plataformes tecnològiques per intentar, per exemple, treballar el tema de la desinformació o posar límits a la desinformació, s'ha convertit en un model per molts altres països. I crec que ara això torna a passar. Vull dir que en aquest sentit és molt interessant. Que podem ser crítics amb això, ja li diré què diuen els Estats Units. Hi havia un article molt divertit a Politico sobre això, és un diari digital sobre Brussel·les, a Brussel·les, que clar, que té aquesta visió americana, parlava d'això, del model tecnològic europeu i d'aquesta voluntat de regular les grans plataformes tecnològiques, i l'article es titulava "Els àrbitres no guanyen partits". Una mica, que és la visió americana, com pots liderar amb regulació si no lideres amb innovació. Però en qualsevol cas, la Unió Europea
és un model de governança. Ho és política i ho és també en aquest sentit. I per mi, com a europea, diguem, a mi això em sembla important i necessari. Per no ser... És que hi ha altres paraules Em demanades. repeteixo, esperança. Gràcies. Durant tota aquesta xerrada s'ha fet referència una mica a les multinacionals i al fet de la política econòmica, el poder econòmic, però jo crec que ha quedat una mica avalat, com sempre ha estat i sempre està avalat al darrere de tot això de la política. Hi ha tots els interessos de les multinacionals al darrere que no sabem ben bé a què juguen, tots aquests interessos energètics de les empreses estatunidenques amb el que va passar amb aquestes tuberies del Mar del Nord, el Bàltic, És a dir, hi ha tota una sèrie una guerra silenciosa entre les multinacionals que tampoc se'ns explica gaire, perquè és com molt amagada, que està al darrere dels polítics i manen els polítics, perquè aviam qui paga la guerra de Putin, qui paga la guerra d'Ucraïna, qui està pagant tot això. Aviam, quines empreses estan al darrere de tot això. Aquí qui mana? O sigui, en el fons estem parlant del que veiem de l'iceberg, però per sota hi ha els que manen de debò? I per sobre. No, abans el Daniel començava dient que cada vegada hi ha més poders al món, no? Jo crec que precisament una de les coses que hem vist en la guerra d'Ucraïna és la constatació de que això, de que cada vegada hi ha més poders i que les empreses privades són actors globals, com ho són els governs igual. I, per exemple, en el cas de les plataformes tecnològiques, han estat actors en la guerra d'Ucraïna. Ho són, ho és Telegram, que és russa, diguem, en la mobilització, la informació dels ucraïnesos, la mobilització, ho és TikTok, que és una xarxa social xinesa i que s'ha convertit en la xarxa, diguem, que retransmet la guerra arreu del món, però Microsoft, per exemple, ha estat donant informació i ajudant el govern ucraïnès en determinats atacs de hackers, diguem, russos que hi ha hagut. Totes les connexions civils i militars des de l'inici de la guerra a Ucraïna les ha garantit Elon Musk. Els satèl·lits, Els satèl·lits, Starlink, la xarxa de satèl·lits d'Elon Musk, és qui ha estat garantint les comunicacions fins ara. Per tant, un actor més clau en el conflicte que aquest, ja em dirà, ara Elon Musk fa 15 dies va dir potser començaré a limitar l'ús dels meus satèl·lits si el fan servir per la guerra, és a dir, per identificar on estan les tropes russes o on estan els drons, perquè vull ser un actor en les comunicacions, però no un instrument contra Rússia. Però és l'exemple més clar que les empreses privades són actors internacionals, són actors globals i són actors de conflicte. Hola, moltes gràcies en primer lloc per la manera que té d'explicar les coses tan planera, igual que com ho escriu en el diari, i s'entén perfectament, i això que el tema és complex. Jo li volia comentar que la meva impressió i la de molta gent és que la Unió Europea va néixer com un tema comercial. La prova és que les primeres accions van ser moneda única, Schengen, trasbàs de mercaderies i tot. Quan van arribar les primeres crisis, es va veure que aquest model no hi era. La segona part de la construcció de la Unió Europea, la fiscal i tot això, no es va arribar a fer. I amb el tema militar ho vam subcontractar a l'OTAN. La prova és el que està passant amb els tancs espanyols, que potser hauria sigut millor enviar-los cap a Rússia. Però el que vull dir és que ens hem donat compte que hi ha coses que no les tenim. La meva pregunta és una reflexió només. Què hagués passat amb la guerra d'Ucraïna si el president dels Estats Units fos Donald Trump? Sí, no ho sé. I clar, això és fer política ficció, diguem, però no hauria estat com ha estat, això segur. L'Antoni deia potser no hauria començat, no ho sé. Ell sempre presumeix de tenir bona relació amb els dictadors, no? Sí, sí. Fins i tot va anar a Corea del Nord a saludar Sí, sí. Els va entrevistar amb el president de No, Corea del Nord. i probablement pels europeus, els europeus no hauríem fet tota aquesta despesa militar amb el mateix convenciment que ho estan fent ara, perquè la manera de demanar-ho de Trump tampoc era la mateixa. No sé. Per aquí, en aquest cantó, hi havia preguntes? No.
Aquí. Bueno, gracias por la información que nos has dado. Del siglo XX al siglo XXI hemos cambiado la humanidad. No se tiene la sensación de que se están repitiendo los mismos errores. Es que se parecen hasta las guerras. Las guerras de la Primera Guerra Mundial o las trincheras. Dice muy poco de la humanidad, ¿no? A mí me cuesta tanto asimilar que en Europa, lo mismo que en los Balcanes primero y ahora en Ucrania, haya esta guerra, ¿no? ¿Cómo es posible que no se genere una cultura por la paz, ¿no? ¿Cómo es posible que esos gobiernos no hayan hablado? Ya se sabe, supongo que tanto Estados Unidos como Rusia sabían perfectamente a dónde iba a acabar la historia, ¿no? ¿Cómo es que no se actuó para frenar esto? ¿Por qué no se puede hablar? ¿Por qué no se pueden dialogar los gobiernos y llegar a acuerdos? Acuerdos que tarde, mal, y nunca van a llegar dentro de unos años. No va a haber justicia porque los perdedores siempre van a tener va a ser una victoria injusta para ellos. Cuanto más tiempo pasa, más daño se están haciendo. ¿Cómo se va a recomponer luego la relación con Rusia? Que parecía que después de la caída del muro y todo eso llegaba como una paz global y no hacía falta ni OTAN ni el otro eje. ¿Cómo hemos llegado aquí? No, es que cuesta, no sé, deberíamos de estar en un momento de la evolución en que esto ya no se pudiera suceder, que los gobiernos tuvieran que pactar, negociar, trabajar, ganarse el sueldo y llegar a acuerdos que van a tener que llegar después de un periodo en que hemos enriquecido a muchísimos intereses, que ya conocemos todos, ¿no? Las multinacionales, la guerra y todo esto, ¿no? ¿Y qué pasa con la contaminación? ¿No contaminan las guerras? Sí, sí. Que salían de la cumbre de Glasgow en enero y en febrero se meten en esta historia. Yo creo que detrás de Biden había se sabía muchas cosas que se podía haber parado y yo creo que obedecen a intereses. Supongo que en Estados Unidos por la situación que tenía de declive, supongo que en Rusia quizás desde el 2013 y todos estos conflictos se podía haber puesto los puntos sobre las sillas e ir frenando esta situación, no sé. Yo, sobre todo, y luego que poco se piensan las personas, ¿no? Cuando quedan tanta gente con estas, con traumas que son tan duros de pasar, la gente, yo a veces pienso, digo, ¿qué haría yo si estuviera viviendo en un sótano húmedo, horrible, es muy triste? ¿Por qué no? Yo mandaría a todos los políticos al frente de la guerra. Sí, això que jo crec que vostè ha posat paraules en un sentiment molt compartit i ho ha expressat, jo crec que amb tanta passió com sentit comú, no? Però això que ens acaba de dir aquesta senyora, tu que parles amb primers ministres i amb ministres, hi ha algú que ho pensi? O la resposta és, tornem al principi de tot d'aquesta sessió, això és la geopolítica. Ja, si tanquem el cercle així ja podem marxar. Clar, sí, perquè com és possible que al segle XXI encara estiguem amb això? I perquè, clar, aquí ja es veu, no? Els que estan venent armes estan forrant. Els que reconstruiran Ucraïna, perquè, clar, veus els edificis amb el que costa construir una carretera i un edifici, i un hospital i una escola, no? Vinga, tornem-hi, no? Sí. Probablement la diferència entre el segle XX i el segle XXI és que ens falten els instruments per tota l'acceleració que estem vivint. O sigui que els instruments que tenim van néixer després de la Segona Guerra Mundial. I és veritat que els interessos són els de sempre, no? El poder és el de sempre, però estem més afeblits perquè primer els que manaven i els que van construir aquests instruments, aquest sistema internacional,
ja no tenen l'hegemonia global dels Estats Units, no? Hi ha altres que també volen i també estan creant les seves pròpies organitzacions. Per tant, això ja ha canviat. I, per tant, tens aquestes eines més afeblides. Nacions Unides ha tingut un paper molt secundari amb la guerra a Ucraïna. L'Organització per la Seguretat i la Cooperació a Europa, que havia de ser com l'espai on negociar, està afeblit, ha quedat fora de lloc. No tenim instruments, no tenim espais compartits i per mi aquest és el problema, que en un context que és més complex, els instruments ens han quedat antics i és molt difícil pensar en reformar-los quan precisament allà on anem és de consensos cada vegada més febles. Com tindrem un consens global que reformi el sistema internacional quan s'ha volgut, per exemple, sancionar Rússia, has utilitzat l'Organització Mundial del Comerç. Per tant, hi ha una part del món que creu que has utilitzat institucions internacionals com a part. I hem afeblit, cada nova crisi afebleix el sistema internacional. I per mi aquest és el gran repte. Com reformarem això? Parlava del clima, no? Quan les amenaces són transnacionals, són globals. Ja no són... És veritat que estem en una guerra clàssica de trinxeres, però els desafiaments ja no són així, ja superen els estats. A repetir-la. La societat del segle passat era molt diferent de la d'ara. Ara som més cultos, la gent està més preparada. Llegeix la història i saps que no la pots repetir i la repeteixes tal qual, no? Crec jo, Ja sé que canvia el context, no? Però d'alguna manera jo crec que hi ha que treballar més per la cultura de la pau, de procurar que la gent ja no tragui con lo mismo que va a pasar en Irak, ¿no? La gent diga no a las guerras y a partir de ahí no es el caso, bueno, normalmente se oposa a los que están en contra de la guerra que bueno, ahora hay que ayudar a Ucrania y tal. Sí, hay que ayudarla, pero cuanto más material pones para la guerra, más difícil va a ser reconstruirla. Porque tarde o temprano, puede ser 1 año, 2 años, pero en algún momento se finalizará. Y entonces no va a estar bastante peor todo el odio, las relaciones de pueblos casi hermanos, todo se va a hacer muchísimo más difícil. Y eso es lo que yo no entiendo. Solo lo entiendo sabiendo que debajo de la punta esa del iceberg hay muchos intereses y que las promueven. Casi puedo, yo sin conocer tan directamente como... Pero creo que se promueven. Que hay intereses tan fuertes, que giramos alrededor de ellos. Bueno, disculpa. Molt bé. Sí. Aquí també. Ja, mira, aquí. Bueno, era una mica amb la línia aquesta, quin paper ha quedat pel pacifisme amb tot això. Pacifistes, tothom diria que ho és, però amb un marc d'ajudar militarment a Ucraïna, com queda? I quin paper han tingut les línies pacifistes als mitjans de comunicació, que m'ha semblat que és una cosa que està absolutament abandonada. Pràcticament ningú no en parla, no sé si és premeditat, si hi ha aquests poders obscurs que ho controlen, però en tot cas és cert que opcions pacifistes n'han sortit ben poques i en tot cas s'han publicitat i s'han explicat ben poques, almenys el que ens arriba al públic en general. Què hi ha d'això? En vau parlar fa 15 dies, no? Crec d'això. Sí. Però aquí el problema que teníem, que va sortir fa 15 dies, és que l'agressió russa és tan clara que com diràs a l'ucraïns, no, escolta, en nom de la pau no et defensis tu, i si entren els russos, doncs mala sort. Bueno, no, esclar, vull dir... Clar, és el gran dilema, no?, també pel moviment pacifista. O sigui, el dret a l'autodefensa també existeix i també és un dret a defensar-se. Però realment, si tu veus la reacció, és veritat que hi ha hagut manifestacions aquest cap de setmana, però els qui vam estar a la del 2003 contra la guerra de l'Iraq no és comparable. I aquest cap de setmana hi ha hagut 2 manifestacions diferents. I per què creus que és això? No, perquè jo crec que això obliga... O sigui, el context ha canviat, Ha canviat. Probablement era molt més fàcil en un país tradicionalment antiamericà
mobilitzar-se contra la il·legalitat de la invasió de l'Iraq. Jo crec que aquí ha estat molt més divisiu en un principi. També perquè estem tots nosaltres, a través de les xarxes socials, de la hiperinformació que tenim a totes hores, estem exposats a visions molt més contradictòries constantment de tot el que passa. Bloquegem. Sí, mira, els estudis que fan sobre l'efecte de la desinformació, de si polaritza o no polaritza, hi ha estudis molt interessants que diuen que és veritat que les visions tan contraposades del món el que fan és radicalitzar els extrems, és a dir, aquells que ja estan en l'extrem s'enforteix encara més els seus posicionaments. Però la immensa majoria... Clar, el que creen és una gran sensació de no saber en què creure al centre. O sigui, que el que hi ha és sobretot una desconfiança, perquè ja no saps on posicionar-te. I això fa que cada vegada ens sigui més difícil posicionar-nos, també categòricament. I alhora, un altre estudi molt interessant que llegíem recentment al CIDOB parlava de les mobilitzacions. Hi ha a Harvard, una de les facultats, fa dècades que està estudiant els moviments de protesta arreu del món. I és molt interessant veure com cada vegada hi ha més protestes arreu del món, però cada vegada aquestes protestes tenen menys capacitat d'incidència i una altra vegada no vull desencoratjar. Però és veritat que està constatat, també perquè en aquests moments és molt més fàcil mobilitzar-se, només necessites el mòbil. Llavors, la capacitat de mobilització és immediata, però la mateixa horitzontalitat del moviment probablement fa que estigui menys estructurat per elevar les demandes i alhora, com que tenim aquesta permacrisi, aquesta concatenació de crisis, és com que encara estàs protestant per una i et sents desbordat per una altra. Això va passar als Estats Units quan la mort de George Floyd, l'assassinat de George Floyd, que va sortir tothom al carrer, van haver de ballar a la Casa Blanca, va haver-hi el pollastre aquell tremendo, semblava que anava a passar alguna cosa als Estats Units amb els drets civils i això, ja està. No, i també ha millorat la sofisticació dels governs per reprimir la protesta, també a través de les xarxes socials moltes vegades. Però és veritat, ens mobilitzem més i no tenim aquesta sensació d'incidir com abans. Jo no sé si hi ha alguna altra pregunta. No, més que tot, volia comentar que el model europeu és el fruit de molts segles de colonització i de riquesa extractiva d'aquestes parts del món que ara ens miren amb enveja i ens miren com si fóssim els no sé què. Llavors resulta que no som gaire agradables a totes aquestes cultures. A més, el capitalisme ha triomfat a Xina de manera brutal, és a dir, el model xino és un model que ara és triomfador, no? S'està tornant com nosaltres vam ser extractius a Àfrica d'igual manera, no? Amb un altre estil polític, per entendre'ns. Però aquí com podem defensar un model? És com, no sé, jo penso a vegades, jo que he tingut la gran sort de viure en una generació que no hem viscut la guerra, no he estat mai conscient de la sort que he tingut, de viure gràcies a la loteria que m'ha tocat i gràcies als morts que van quedar al darrere amb la Guerra Civil i el que va passar. És a dir, que com puc demanar que em copiïn el meu model, com puc defensar-me jo amb la meva situació de benestar davant de la misèria i la violència que hi ha al món? Vam pensar que la globalització portaria més igualtat. Poder sí que ha portat una mica més de... però no ha sigut així. Les empreses aquestes multinacionals en aquests països han fet les mares i han esclavitzat a la gent. Vull dir que, aviam, clar que repetiran el model als xinos. Ja tenen la crisi de la bombolla immobiliària i els xinos d'allà se'n volen anar a buscar-se la vida a altre lloc, no? No sé si els deixaran. Però vull dir-te que és molt difícil de defensar un model com el nostre. Ara, quan deia vostè això, pensava que la Unió Europea i els Estats Units comencen a ser conscients que tenen un problema a l'hora d'intentar explicar què està passant a Ucraïna al món. I jo crec que a la Conferència de Seguretat de Munic de fa uns dies, per primera vegada els discursos començaven a apuntar sobre això i hi ha un cert reconeixement que costa molt anar als països africans a dir us heu de posicionar en contra d'aquesta guerra perquè és una guerra imperialista d'ocupació territorial, quan això t'ho diuen les antigues potències colonials.
I això se n'adonen. O sigui, hi ha d'haver una altra manera d'explicar aquesta guerra perquè està costant, no? Última pregunta. Sí. El diumenge, a una entrevista a l'Ara, en Vicenç Fisas manifestava que aquesta guerra, com totes, acabarà amb una negociació, i no sé si era més un desig que una realitat, però deia que, a més, amb iniciativa, un lideratge europeu. Vostè creu que Europa ara mateix està preparada per liderar això i a curt termini potser complicat? I en segon lloc, quin govern europeu? Alemanya, França, actualment tenen la capacitat d'aquest lideratge? Havent desaparegut la Gran Bretanya dins de la Unió Europea, que tenia una capacitat de proposar iniciatives amb més o menys d'acord amb la visió més continental, però que si més no permetia cohesionar França i Alemanya per la contraproposta, això no hi és actualment. No. Clar, ara és molt difícil, perquè jo crec que el principal problema que hi ha és que en aquests moments cap de les dues parts sent que tingui incentius per negociar, perquè totes dues parts encara creuen que poden guanyar aquesta guerra. Llavors, no estem en aquest punt, però indubtablement la guerra ha d'acabar amb negociació, perquè si no acaba, l'escenari és el pitjor possible, que és una guerra cronificada, és un conflicte cronificat a Ucraïna, no és un altre. I un conflicte cronificat a Ucraïna és el pitjor per a Ucraïna, el pitjor per a Europa, vull dir que a l'hora de la veritat, quan superem aquesta fase, per això jo deia que hem de veure com arribem a passar de la primavera i com es reposiciona el conflicte, i confio que hem de començar a veure moviments d'aquí uns mesos. Aprofitem l'últim minut. Des d'un punt de vista geopolític, quina força té Barcelona com a ciutat, Catalunya com a subestat i Espanya? En general o en el conflicte d'Ucraïna? No, en general. Doncs, mira, precisament perquè... que he dubtat massa? No, precisament no, però precisament perquè el poder és cada vegada més difús, cada vegada hi ha més actors diferents, hi ha més nivells diferents de relacions i d'influència. I per això, precisament, perquè jo crec que el poder no és només poder dur, sinó que també hi ha un poder relacional que és molt important, totes les administracions tenen capacitat de poder relacional, totes, a diferents nivells. Clar, tot depèn del model que s'imposi. I ara estem en un moment on sembla que ens costa molt trobar discursos alternatius, ho reconec, costa molt trobar discursos alternatius, i un dels discursos que s'està imposant és aquesta idea del retorn de l'Estat. Des de la pandèmia, el retorn de l'Estat als estats forts, clar, ara tornem a guerres de fronteres, a la militarització, que és el monopoli del poder de l'Estat, de la violència de l'Estat, l'exèrcit. Tenim aquesta concepció del poder de l'Estat, però a mi m'agrada qüestionar-ho, perquè és veritat que l'Estat, que havia anat cedint competències, cada vegada s'aferra amb més força en aquelles que li queden. Això és veritat. Però alhora, si una cosa ha tornat amb la pandèmia, des del meu punt de vista, no és només el retorn de l'Estat, és el retorn de lo públic. I per mi no és el mateix. La necessitat de polítiques públiques no vol dir que és el retorn de l'Estat, és la necessitat de polítiques que cobreixin les necessitats, que donin seguretat o una xarxa a la ciutadania. I a mi m'agrada molt més incidir en aquesta idea del retorn de lo públic, no només del poder de l'Estat. Molt bé. Doncs, no sé, Daniel, si vols... Doncs moltíssimes gràcies, Carme. A vosaltres. I a vostès també gràcies per haver vingut al diàleg de Pedralbes d'avui. Bona tarda.